Avui a Bicomania, bona si anem a fer un pis de 20 metres a Palma, guai. Has comprat un pis a Palma i te'n dones compte que 20 metres no són per tant. Tenis la solució. Mira, un sofà. Vols una taula? Tenim una taula. Mira, taula petita, però si fan així les tires per amunt i la gires un poquet més ret de feina. Taula grossa, la pleguem i l'amaguem. Ja està. Avui per ser s'ha quedat a dormir, Miquel. És que he dormit de xina, Tomeu. Qui m'anava a dir jo que damunt 3 dit d'espuma se podia dormir també? És que no m'ho crec, en vull un perquè no, en vull dos. Dos no que no hi caben. Mira, i si ho doblegues així, un taburete. Vol que berenem? Claro que sí, m'obrim a l'estanteria. Transformació. L'estanteria se transforma en taula. Si haguessin comprat alguna per berenar podríem menjar, però mira, també té una escala que et puja en lloc, la veritat. Però bueno, havia de fer que la cadira se transformés en algo. Una cosa, Tomeu, pot ser que el pis te quedi petit perquè tens moltes taules. Hola, jo soc la mare d'en Tomeu i també m'ha posat un llit perquè si estimes a ta mare li poses un llit encara que aquest també té 4 centímetres d'espuma. Mare, que ja he fet sofà. Ja ho he fet. Però què tenim aquí? Una altra tabureta que se transforma en més taburetes i taules. Una cosa. A veure, Miquel. Ai no, Tomeu te no vingues. Tomeu, vine. No ho han invertit tot en taules, és a dir. Què puta hem de... Ah no, taburetes, tots són taburetes. Ah, conyo, una altra taula plegada en el costat. No, no té gelera, però té 3 taules.